La cantant Celeste Elías encapçala el cartell d'un concert que es farà a Manresa el proper dissabte i que s'ha organitzat solidàriament per ajudar la víctima del cas d'agressió sexual del 2016 a la fàbrica Vinyes. Ha estat organitzat per un col·lectiu que s'ha creat en l'entorn de la noia, que tenia 14 anys en el moment dels fets i que s'autoanomena Plataforma Nena Coratge. Han començat a buscar diferents fonts d'ingressos per ajudar la família de la jove a sufragar els costos que li suposa, sobretot, la seva lluita legal. La campanya, que es va iniciar a finals d'octubre d'aquest 2019, pretén recollir uns 10.000 euros per fer front a les despeses de l'advocat. El col·lectiu també ha engegat un bloc per permetre les aportacions econòmiques. El nostre grup, l'objectiu és poder ajudar econòmicament la família d'aquesta nena i aquesta nena perquè pugui tirar endavant amb els advocats i amb els psicòlegs i tot el que ella necessita. Llavors nosaltres hem fet una repartida de guardioles. Una repartida de guardioles a diferents llocs de Manresa per recollir una mica de diners. També hem fet online una recollida que s'ha recollit fins ara 660 euros i ara ens proposem de fer un concert solidari per anar fent més fons per això, perquè tenim poca ajuda de la part institucional. A més de Celeste Elías, acompanyada de la guitarrista Maria Di Pace, hi seran el violinista Arnau Barrios, el grup vocal Cromàtics, la pianista Elisenda Duocastella, amb la ballarina Marta Rabaneda, Joget i Maria Ribot i la cantant Marta Valero, acompanyada de la pianista Anna Puigmartí. Tots ells han col·laborat desinteressadament en un concert que tindrà entrada inversa. En aquest sentit, les components de la plataforma recorden a la ciutadania que, a més d'expressar el rebuig als fets, també cal ajudar la noia. Més que res, nosaltres el que volíem amb aquest avui doncs és passar un missatge a la ciutadania, que més enllà d'expressar la seva consternació, la seva indignació per tots els casos de violacions i de violències vers les dones que hi han hagut aquests dies a la nostra ciutat, doncs que hi ha un tema material. Més enllà d'expressar el rebuig, hem d'estar al costat de les supervivents, també en els aspectes materials, perquè les institucions, incomplint amb les seves obligacions que tenen, no cobreixen aquests aspectes materials. En aquest cas nosaltres estem parlant del suport a nivell legal, cobrir els costos legals de la víctima, però hi ha altres despeses que la nena doncs haurà de fer front, com bé ha dit la companya, doncs temes de suport psicològic, etc, etc. Tal com es va dir en la reunió de la Junta de Seguretat a l'Ajuntament, la plataforma Nena Coratge reconeixen que Manresa no és un cas aïllat, però sí que creuen que les administracions haurien pogut fer més. Això doncs passa a tot arreu, Manresa no és una excepció. El que sí que hem de lamentar que l'única resposta de l'Ajuntament hagin estat dues taules i el seguiment dels pisos ocupats. No té cap més acció, no tenia prevista cap més mesura l'Ajuntament que tot això. Clar, hi ha moltes més accions que un Ajuntament pot fer, com doncs, invertir més en polítiques d'igualtat, en serveis d'assistència, tot això, i per no parlar del tema doncs, què es fa en les altres institucions, a nivell legal, a nivell judicial, com actua la justícia, doncs, amb sentències que mostren que violar surt molt barat, surt molt, molt barat. Es fan dir Plataforma Nena Coratge perquè creuen que la valentia d'aquesta noia en denunciar va obrir la porta a que es denunciessin molts altres casos.